TikTok? Jo no. La Sara González no. Jo me'l vaig posar a l'agost. I què? I em vaig, ja em parla fora de cama, em vaig enganxar a gent que relliscava aquella, coses de cuina i gadgets domèstics, i després, clar, l'algoritme i jo no ens vam fer amics i m'ho vaig treure. Albert Lloreta, què diu l'algoritme d'Antonio Baños si el que li surten és gent que cau i... què més? Que m'agrada el cinema mut. Podria ser. Una persona extrovertida. Una persona extrovertida. Cosa que ja sabíem, segurament. Sí. O que rellisca prou bastantes vegades a la vida, també. L'Albert Lloreta és realitzador audiovisual, persona que des d'aquí, des de Catalunya, domina perfectament la cultura digital i per això avui l'hem portat, per parlar del TikTok. Un moment, Albert, deixa'm preguntar també, la Nebrera no té TikTok i el Barbeta se l'està instal·lant ara? Jo vaig baixar-me per curiositat perquè se'n parlava tant. Són excuses. I per poder parlar a les tertúlies de coses que surten. Modernes. Vosaltres tres som el fet de joventut. Però no l'he fet servir, però sí que és veritat que m'arriben coses. Per exemple, el Miquel Iceta no para de fer... de fer vídeos. I el teu amic, doncs el teu amic Iceta... I tens una alerta, tens una alerta que t'arriba al TikTok del Miquel Iceta. Sí, alertes. Alerta Iceta, sí senyor. Jo crec que, bueno, hi ha un altre que també el tinc, però que és el Daniel Cirera, que és l'alcaldable del PP, no sé per què, però que també va fent vídeos. Deixem parlar l'expert, l'Albert Lloreta, en aquest cas, avui. T'envien vídeos polítics, tu, com si no en tingués prou. Aquí també l'algoritme diu alguna cosa, no? Diu alguna cosa. Albert, quan parlem de TikTok, sabem què tenim entre mans i, millor dit, en mans de qui estem quan som a TikTok? Sí, TikTok no és gaire diferent a les altres aplicacions pel que fa a les dades que recull, com funciona i el seu objectiu, que és recollir el màxim d'informació sobre nosaltres per vendre'ns publicitat. L'única diferència amb Meta o Google és que TikTok és propietat d'una empresa xinesa. I com que, diguéssim, que això, en l'ecosistema aquest d'internet, tot era nord-americà i de cop en tenim una que és xinesa, genera més sospites i pors. Quan dius que recull les nostres dades, quines recull? Recull moltes dades, des de la IP, la geolocalització d'on som, constantment, si li hem donat permís, doncs, la nostra llista de contactes, el nostre calendari, fa escàners dels nostres discs durs... I si entres en un enllaç des de la plataforma, et segueix el que navegues, el que cerques... Insisteixo que això no és molt diferent al que fan altres aplicacions, però diguéssim que tanta informació com pot per saber qui som i per vendre'ns més bona publicitat. El que és diferent és on s'emmagatzema i qui té el control d'aquesta informació? La principal diferència, jo diria, és que com que TikTok genera molta interacció, té molta informació sobre nosaltres. Jo crec que la informació més important que té és quins vídeos mirem. Això que sembla molt innocent és... li permet inferir un perfil nostre de qui som, del que volem, de la nostra orientació sexual, l'edat, el gènere... però també, fins i tot, coses que no sabem nosaltres que som. Vull dir, pot preveure comportaments i, per tant, totes aquestes dades les recull i se suposa que les recull, diguéssim, seguint la regulació dels països on actua. Per exemple, als Estats Units, tota aquesta informació va en un servidor d'Oracle, que és una empresa nord-americana, però, és veritat, es coneix molts casos en què hi ha hagut trasbàs d'aquestes dades amb ByteDance, amb la seu a la Xina. I aquí també cau la sospita i aquí també comença el conflicte. La sospita que s'estiguin compartint totes aquestes dades amb el règim xinès. Sí, o que en algun moment donat el règim xinès obligui a ByteDance, per la llei que hi ha una llei a la Xina del 2017 que es diu Llei d'Intel·ligència Nacional, que obliga els ciutadans i les empreses a col·laborar. I, per tant, aquesta obligació fa que, en el moment en què aquestes dades passen a ByteDance, ByteDance no tingui eines per protegir un cert trasbàs d'aquesta informació, perquè sigui espionatge o el que sigui. Tot i que l'important per mi no estan les dades que pugui recollir el govern xinès, sinó la capacitat d'influència a través de TikTok arreu del món. Per mi és més important el que veiem a TikTok que la informació que li donem pel que fa a influència en el món. Per què és més important? Perquè ara mateix totes les altres aplicacions intenten copiar TikTok perquè és molt eficient creant tendències, està transformant la indústria cultural arreu del món, està portant el dia a dia de com la gent s'informa, com la gent es relaciona, com la gent somia en el món occidental, i això és nou. O sigui, és nou que això no ho faci una empresa nord-americana. Però no és una cosa molt infantil? Cada vegada que hi ha una aplicació d'aquestes noves, els primers a accedir-hi són la gent més jove, però a mesura que es va com estabilitzant,
la mitjana d'edat es va fer més gran. Ara hi ha 1.500 milions d'usuaris al món. Per tant, evidentment, va començar com una cosa juvenil, però jo diria que cada vegada és més mainstream, és com YouTube, no? Cada vegada... Un moment, sí. Tu has dit, Albert, com la gent s'informa. Com s'informa la gent a TikTok? Què busquen? Vull dir que jo, quan agafo un diari i em vull informar, sé els codis. Quan jo poso la televisió, sintonitzo la ràdio, sé els codis i sé el que vaig a buscar. Com hem de buscar informació a través del TikTok? Com es busca? A TikTok potser la gran diferència és que la gent segueix a persones. Llavors, encara que siguis un mitjà de comunicació, tu has de posar una cara visible allà que t'expliqui una cosa a tu. I, bàsicament, a vegades, si tu ja t'interessa la informació política, doncs pel teu propi ús de la plataforma ja et sortirà informació política. Però, evidentment, sí, doncs, estàs buscant alguna qüestió d'alguna cosa que ha passat, té un cercador, igual que Google, no? De fet, ja hi ha més cerques a TikTok que Google, ara mateix, en global, que és la cosa forta, perquè Google era, no?, com la... Tu imagines Google, que és com el centre de l'internet i des d'allà es desvia tot arreu, no? TikTok ja fa això. A TikTok hi ha molts streamers? Bueno, hi ha molts streamers que pengen clips dels seus vídeos a TikTok. A TikTok hi ha molts creadors de contingut, que és una paraulota horrorosa. Sí. Perquè al final no vol dir res, i vol dir tot. Però hi ha gent que viu només d'això, de crear contingut? Moltíssima. Cada vegada més. Que viu molt bé. Hi ha 50 milions de creadors, en general, que es dediquen a això, dels quals 2 milions, 3 milions, es dediquen exclusivament a penjar contingut. Quants d'aquests estan aquí a Catalunya? Ui, no sé, molt pocs. En català, pocs. El que passa que en el món dels streamers, que és diferent del TikTok, tenim una indústria, tant a Catalunya com a Andorra, per qüestions fiscals, extraordinàriament gran, perquè coincideix que el món de Twitch, que insisteixo que és diferent del de TikTok, el món dels streamers, és extremadament gran en el món hispanoparlant. I han creat una indústria gegantina on ara mateix, a Barcelona i a Andorra, tot i que sigui en castellà, estan passant els grans projectes del món streamer. La Kings League, la Velada de l'Año, de l'Ibai, els Premis Eslan, que els va fer un... Es diuen Eslan perquè és Espanya, Latinoamèrica i Andorra. Vull dir que tenim un centre neuràlgic de creació en el món streamer i a vegades no en som conscients. Tu li augures llarga vida al TikTok o no? És que això de la llarga vida fa molt de mal dir, perquè jo suposo que li hagués augurat llarga vida a Nokia en el seu moment, vés a saber. Però el que sí que sé és que ara mateix tothom vol ser TikTok, perquè han descobert la mare dels ous, de la manera en què ens manté enganxats i capturar dades. Tots volen copiar aquesta idea del vídeo curt en què cada minut potser donem 20 inputs d'informació a la plataforma. Ah, però això per tenir-la al telèfon, eh? Això només per tenir-la... No, el fer-la servir. Però si no la fas servir... Que se'm dispara. El TikTok sap tot el que jo faig durant el reste del dia? No, però depèn dels permisos que li has donat, sí que pot saber... Com les altres aplicacions. Tenim present que cada vegada capes més joves de la població tendeixen a informar-se, sobretot a través d'eines com TikTok. Quina convivència haurien de tenir els mitjans de comunicació amb TikTok? Jo crec que els mitjans de comunicació cada vegada tindran més importància en aquests ecosistemes perquè seran el segell de veracitat del que hi ha. Per tant, jo diria que està bé ser-ne crítics, però també està bé ser-hi. El Washington Post fa anys que va optar per tenir un noi allà a TikTok i ha triomfat molt. Ara que has dit allò de la veracitat, la combinació d'intel·ligències artificials com deepfake, o sigui, persones que no són persones, avatars, tot això connectat amb una massivitat i una interactivitat, pot fer que la veritat i la ficció... Per això que el segell d'un mitjà jo crec que cada vegada tindrà més importància. Per això deia que no sé, el futur de TikTok, vés a saber, perquè era la plataforma que havia crescut més ràpid de la història, però ja no, ara és el ChatGPT, que és la nova eina que ha crescut més ràpid de la història, una altra vegada, per tant... Lloreta, mira, jo sé el futur més immediat d'aquesta taula, que és que haurem d'acomiadar, perquè queda un minut. I el Barbeta vol fer-te preguntes, i jo també tinc moltes, i et convidem un altre dia a venir, i parlem a tu com a, en aquest cas, experta en cultura digital, del TikTok, de com pot evolucionar juntament amb la intel·ligència artificial, amb el ChatGPT, i així continuarem aclarint algunes coses d'aquesta qüestió que... Li preguntes fora, Barbeta, no pateixis. No miris així. Ara està pensant en treure's el...